intervenció del programa Portaveus. Avui tenim amb nosaltres Esmeralda Saladier, benvinguda. Moltes gràcies. Ella és la portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya. Llavors, entrem ja de ple en el tema, no? La pregunta, de la mateixa manera que la resta de portaveus, i tenint en compte el temps que ens trobem abans de les eleccions, és obligada. Quin és el balanç que es fa dels darrers anys viscuts com a grup municipal? Molt bé, doncs, bueno, com bé sabeu, jo des de fa anys milito i he estat implicada amb Esquerra Republicana aquí al municipi. He col·laborat doncs, quan se m'ha demanat o quan he pogut, no? En funció també de la meva vida personal. No obstant això, aquests 4 anys són els 4 anys que he estat de regidora i, per tant, he viscut en primera persona el que significa doncs, treballar pel municipi, no? A nivell doncs, de política. Penso, i ho crec fermament, que és bo començar a l'oposició, és un gran aprenentatge, jo ho he dit en moltes ocasions, que per mi doncs, ha sigut un creixement a nivell personal en molts aspectes. He après a ser més humil, a escoltar, a callar, a mossegar-me la llengua, moltes vegades al ple, el que diuen doncs, el talante, no? Crec que ha sigut un bon exercici de contenció a nivell personal. L'oposició és dura, a cops et sents doncs, força impotents perquè presentes propostes que hi dediques temps, no? Amb assessorament jurídic, tècnic, etc. Perquè penses que, i ho creus, que són propostes que realment doncs, són beneficioses pels nostres veïns i veïnes del nostre municipi, però l'equip de govern, la gran majoria de vegades, doncs, les tomba. I quan sentes l'argumentació al ple, dius, però si és que està buida de contingut, no? Però bueno, doncs les tomba i les vota en contra perquè les fa Esquerra Republicana, no? Que estem a l'oposició. Aquests 4 anys al ple, a Esquerra hem presentat al voltant d'unes 30 mocions, algunes, a banda d'aquestes 30, algunes les han presentat amb altres grups polítics, però bueno, 30 han sigut doncs, del nostre grup. Només 3 han estat aprovades. Vull recordar, al principi de la legislatura vam presentar una moció, si recordeu, l'incendi a la Ribera d'Ebre, doncs perquè ens adheríssim com a Ajuntament a la campanya aquella del Rebrotem, es va aprovar i l'Ajuntament doncs, hi va destinar 1.000 euros. Una altra moció que es va aprovar va ser la dels pressupostos participatius, on demanàvem que s'augmentés la dotació, i que no només 2 poblacions se viguessin doncs, afectades, sinó que hi pogués entrar algun altre nucli de població. Sí que s'ha complert, en certa manera, perquè hi entraran més de 2 nuclis, sí. Però la dotació dels 200.000 euros no s'ha augmentat. I la tercera moció que es va aprovar nostra va ser, no fa tant, una de salut mental. Com sabeu, jo, doncs, per formació, el meu camp és la salut mental i l'educació i vam presentar una moció per prevenir el suïcidi, perquè es fessin campanyes de sensibilització des de l'Ajuntament i es destinessin recursos. Bueno, malauradament, aquesta moció ha quedat al calaix, com moltes. Mocions, que quasi totes les mocions, ja t'he dit, doncs, no han estat aprovades, n'han presentat de moltes temàtiques i implicades als diferents nuclis del nostre municipi, doncs, per exemple, per preservar el medi natural, per augmentar la dotació de la policia local, perquè és un tema que també ens preocupa, millores per la futura residència d'avis que s'està fent aquí a Hospitalet, la preservació, per exemple, de memòria històrica. Vam presentar una moció perquè es donés valor als nostres rentadors públics, que tenen un valor històric important. No es va aprovar, em sap molt greu. El rentador de Vandellòs, per exemple, està en un estat deplorable. Fa més de 3 mesos que hi ha una fuita d'aigua, ho hem dit amb reiterats plens. Esperem que amb el decret de sequera que ha aprovat la Generalitat, l'Ajuntament arrangi el rentador, perquè és una fuita d'aigua 24/24. En resum, nosaltres des d'Esquerra diem que el municipi, no ho diem nosaltres, no ho diu també molta gent, el nostre municipi es mereix un canvi de rumb. Després de 12 anys d'un govern doncs, molt, molt conservador, encara que sigui del PSC, però és molt conservador, amb polítiques molt continuistes, nosaltres no hi veiem un projecte clar de futur per al nostre municipi. Han demostrat que estan desgastats, manquen idees, cada cop es veu més clar. En l'últim ple que vam celebrar a l'ordre del dia, el PSC només presentava un punt, que era el dels huts, dels habitatges turístics. Aquest és el projecte que tenim pel municipi. Per nosaltres doncs, veiem que hi ha un mínim esforç i que hi ha d'haver un canvi.
Perquè, clar, Esquerra també ha treballat amb els veïns i veïnes, no? De la mateixa manera que també ho han fet la resta de grups municipals. Com ha estat aquesta feina? Nosaltres, des del primer moment, vam intentar, i ho hem fet, estar al costat de la gent, dels veïns, de les veïnes, de les entitats, associacions. Jo, com a regidora, encara que sóc una sola, he intentat anar als màxims actes lúdics, doncs, esportius, festius, de les nostres entitats i associacions. També he de dir que tenim moltes associacions, tenim un teixit associatiu molt important i que vertebra també els nostres nuclis, no, del municipi, que s'ha de cuidar i s'ha de valorar, i en alguns no he pogut assistir, evidentment, perquè són molts actes i a vegades per incompatibilitat, doncs, horària, a nivell laboral, etc. No? Ens hem reunit amb associacions, hem intentat ajudar-les dintre de les nostres possibilitats, des de l'oposició no hi ha molt marge. Moltes vegades, per exemple, ha consistit en preguntar, no? Fer preguntes reiterades en els diferents plens, per exemple, també, doncs, reunions amb els diferents tècnics de la casa per preguntar, doncs, com estava el tema en qüestió, per conèixer-ho de primera mà. I des d'aquí vull agrair, doncs, a tots els tècnics de l'Ajuntament per l'ajuda que hem rebut durant tota la legislatura. També recordar, hem fet diferents visites, per mi una molt important va ser amb la directora d'Empresa i Treball, amb la Sofia Moya, la delegada. Ho vam fer conjuntament amb el Jordi Salvador, que és un diputat dels que tenim a Madrid, que va per la demarcació de Tarragona, i també va vindre la nostra diputada de Mont-roig, que està al Parlament de Catalunya, la Irene Aragonès. Vam visitar tres empreses molt importants del polígon, Jabo Fruits, Krypton i Tubtex. Va ser una visita molt enriquidora tant per nosaltres com per ells, em consta. I posteriorment, amb aquelles visites, vam fer un dinar amb els membres de la Junta de l'Associació d'Empresaris. També un altre acte important que hem dut a terme durant aquesta legislatura va ser un dinar de treball que vam poder aglutinar membres de l'Associació de Restauradors del municipi, membres de l'Associació d'Empresaris, membres de la Junta del Club Nàutic, president de la cooperativa. També vam convidar a la Junta dels Comerços, però no vam poder assistir aquell dia, amb senadors d'Esquerra i membres de la Diputació de Tarragona. I la veritat que també va ser, doncs, molt enriquidor, no? Són dinars de treball que ens van molt bé. Hem estat en contacte amb associacions de veïns, amb veïns. Voldria donar dos exemples. Una ha estat amb els veïns de la urbanització Vanessa Park. Sí. S'han sentit, se senten molt abandonats i sols, i nosaltres hem intentat estar al seu costat, tot el que hem pogut. Vam fer molta pressió perquè s'arrangi l'EDAR de la depuradora de Vanessa, que vam parlar també en altres portaveus. El 2022 l'Ajuntament es va comprometre a que s'arreglaria. Penseu que l'EDAR, la depuradora, no funciona fa molts anys, està, sí, contaminant els aqüífers, per tant és un problema mediambiental que tenim, i les males olors que estan patint els veïns de l'urbanització. El 22 no es va arranjar, ho van pressupostar pel 23 i esperem i desitgem que l'Ajuntament així ho compleixi. Un altre exemple també ha estat poder recollir totes les reivindicacions dels veïns d'Infant i Corralets amb el tema ara actual del canvi, de la recollida selectiva de les escombraries, el porta a porta. Els veïns van recollir signatures, es van reunir amb l'alcalde, van demanar, ells no hi estan d'acord amb el porta a porta per molts motius, i van demanar, doncs, que es mantinguessin els contenidors actuals. L'alcalde va dir que ho estudiaria. El dia 28 de febrer els veïns envien una carta a l'alcalde dient els contenidors, l'empresa concessionària els ha retirat, pensàvem que t'ho estaves pensant. El dia 1 de març, 24 hores, la resposta de l'alcalde ha sigut una resposta molt ràpida. Pensem que estem a 3 mesos de les municipals i, per tant, ara sí que corre contestar els veïns, no? Quan moltes vegades està mesos a que no contesta. La resposta ha sigut que l'alcalde ha reculat i ha demanat a la concessionària o demanarà que els contenidors es tornin a posar, no? Per nosaltres, no estem en contra de la implantació del porta a porta ni de la recollida selectiva, sí que estem en contra o sí que critiquem la forma com s'ha gestionat. Nosaltres vam fer una bateria de preguntes al ple i ens van sobtar algunes respostes de l'alcalde. Ens va dir que aquesta planificació es portava gestionant des del 2020, fa 3 anys, sí,
Com pot ser que si fa 3 anys que ho estàs gestionant, que quan ho implantis d'aquesta manera tan nefasta? Els veïns s'han queixat molt de la manca de comunicació que hi ha hagut, no? Ho han viscut com una imposició. I una altra cosa també a destacar és quan nosaltres vam començar a rebre totes les queixes, el primer que vam fer, que sempre fem, és coneixement de causa. Vam trucar al Departament de Medi Ambient de l'Ajuntament demanant l'estudi. Volíem conèixer l'estudi per poder parlar amb coneixement de causa, com bé t'he dit. I l'estudi definitiu encara no el tenien i ja havien anunciat que, doncs, que el ficarien en marxa. Això també ens va sobtar moltíssim i això també ho vam dir al ple. Perquè quina seria la manera correcta com haguessin fet vostès, per exemple, no? Nosaltres, és que a l'alcalde li fa molta por els processos participatius, no? Però nosaltres haguéssim fet una consulta popular. Haguéssim dit, voleu el porta a porta? Voleu que s'implanti aquest projecte? Sí o no? I després també tot això ha d'anar acompanyat d'unes campanyes de sensibilització. Les persones perquè ho adoptin, no? Perquè és una concepció també diferent i t'afecta la teva vida, perquè has d'estar pensant dilluns, dimecres i divendres, he de ficar l'orgànica, sí. També hi has de creure, t'han de sensibilitzar, o sigui, s'havia de fer d'una altra manera, no imposant. No? Per finalitzar aquest bloc, volíem dir que hem sigut l'únic grup que ens hem estudiat en detall els dos projectes importants, Nova Llum i Residència d'Avis. Vam presentar al·legacions amb suport, amb assessorament tècnic i també recollint demandes dels nostres veïns. Pensem que són dos projectes importants, la residència d'Avis és molt important. Aquestes al·legacions que milloraven el projecte no es van tindre en compte i també doncs, ens ha sabut molt greu. Nosaltres aquests 4 anys hem estat al costat de la gent, escoltant i prenent bona nota de les seves necessitats. Mm-hmm. Clar, ara, una vegada fet aquest balanç i aquesta valoració, i ja hem parlat de diferents temes també en específic que s'està parlant al nostre municipi, clar, ens trobem davant d'un futur, no? Hi ha una finestra i ara hem de mirar el futur. Mm-hmm. Quins són els reptes que té el nostre municipi? Val. Jo primer et volia explicar perquè em presento com a cap de llista i després els reptes, però... Digues. Què vols que facin, que sigui primer? Canviem l'ordre, no passa res, no? Cap problema, no? Digui'm. Per què doncs, ha decidit vostè presentar-se com a cap de llista d'Esquerra? Molt bé, perquè després parlem dels reptes, no? Després queda més, com a més ordenat. Com bé sabeu, el mes de juliol vam fer públic que jo em presentava com a cap de llista per a les properes eleccions municipals. En primer lloc, ja ho vaig fer personalment, però també aquí als nostres mitjans els volia dir, agrair la confiança que em van fer als membres de la secció local d'Esquerra. Ho he entomat amb molta il·lusió i amb molt orgull. M'estimo el municipi, he viscut aquí, he creat la meva família aquí, i a més treballo aquí, com sabeu, doncs, treballo a l'Institut d'aquí de Berenguer d'Entença, en el qual vaig estudiar. És un pas que implica molta responsabilitat, però crec fermament que estic preparada per dur a terme. Vull estar al costat de la gent, em presento per fer doncs, aquest municipi un municipi referent. Vull estar al costat dels nostres veïns i veïnes, penso que ho hem demostrat. Vull ser útil i vull que pugueu comptar amb mi i m'agradaria doncs, poder ser l'alcaldessa no? del nostre municipi, la primera alcaldessa dona, que aquest sostre de vidre també penso que des del nostre municipi també l'hem de trencar. No? Ha estat difícil prendre aquesta decisió? Bueno, ho he valorat, ho he parlat també amb la meva família, evidentment, però tampoc ha sigut molt difícil, vull dir, en tinc ganes. Sí, em fa molta il·lusió. És important aquestes ganes, òbviament. Sí. En quant als reptes que em comentaves, sí. Els canalitzarem no? mitjançant, doncs, puguem fer una bona candidatura per poder a terme doncs, el nostre projecte i tirar endavant doncs, al municipi. Avui el portaveus, doncs, com a primícia, m'agradaria dir, a més em fa molta il·lusió poder-ho dir aquí, que la nostra llista ja està tancada. En breu, aquest mes de març, a finals de març, suposo que farem la presentació en els diferents nuclis del nostre municipi. Dir-vos que em sento molt orgullosa de la candidatura que presentarem, que encapçalo. És una candidatura formada per dones i homes molt, molt diversos, que representen molt bé el que és el nostre municipi, un municipi divers, un municipi plural i un municipi inclusiu no? en tots els aspectes. I a més representen els diferents nuclis del nostre municipi. Som gent compromesa en el municipi, he de dir que som valents i valentes,
perquè és molt difícil que, que els veïns s'impliquin en una llista electoral, cada vegada ho és més, s'han de fer sacrificis que tothom no hi està disposat a fer-ho, és molt respectable, evidentment, però la gent que es vol implicar, doncs, doncs també els hem de felicitar i agrair-los i enormement que s'hagin volgut embarcar doncs, en aquesta aventura que crec que arribarà a molt bon port, ho crec. Dir-vos també que venen d'entorns professionals molt diferents i per tant donen riquesa al, al projecte que nosaltres presentarem. Una altra primícia també que us vull donar és que el projecte que presentarem es diu Acció Municipal. Acció Municipal. Sí, és un projecte de candidatura amb un nom nou, ja ho veieu, Acció Municipal. Ens presentem per treballar pel municipi, per tant és una candidatura totalment municipalista. I volem ser l'alternativa a l'equip de govern que tenim actual socialista. Tenim ganes, tenim projecte i tenim persones que ho podem, doncs, la gent necessària per portar-ho a terme. Ja per últim, i acabo, la vinculació que tindria aquesta nova candidatura amb Esquerra, quina seria? Nosaltres ens presentem amb aquest nom, amb Acció Municipal, i l'estructura orgànica, nosaltres no som un partit nou, l'estructura orgànica ja la tenim, el que passa que ens presentem independentment com a Acció Municipal. Sí. Vale. Molt bé. Doncs queda dit, només em queda donar-li les gràcies i si vol dirigir-se també a, no sé, als nostres espectadors, doncs endavant, li queda un minutet. Bueno, jo crec que ja he explicat més o menys tot el que volia explicar. És l'últim portaveus, molt agraïda per tots els portaveus que hem fet aquesta estoneta que tenim per poder-nos, cada tres mesos, poder-nos explicar més extensament i que els nostres veïns i veïnes també puguin, ens puguin conèixer més i quines són les coses que fem moltes vegades també perquè tothom no arriba la informació a tothom i espero que vinguin a veure'ns a la presentació i que els agradi el projecte que presentem. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Esmeralda Saladí, per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tu. I a tots vostès, doncs, els emplacem a la propera intervenció del Portaveus. Moltes gràcies.